Este acord que permet que els ciutadans de la província de Castelló puguen sentir-se molt més segurs de cara al seu futur, que puguen pensar que viure en un entorn rural, per molt que tingui unes condicions de paisatge que puguen ser més susceptibles de patir alguna inclemència meteorològica, avui pot ser una bona fórmula per a seguir mantenint la població en l'entorn de tota la província, i crec que aquest pas de coordinació entre les dues administracions és un exemple clar del que ja hi té voluntat de fer esta Diputació, d'intentar que de la mà dels ajuntaments i de la mà de la resta d'institucions, tant de la Generalitat Valenciana com de l'Estat, puguem tindre un territori de la província de Castelló que tingui oportunitats per a tots, indistintament d'on han pogut triar viure, i que pugui intentar igualar les capacitats de desenvolupar projectes personals per a totes les persones. Si a més d'això som capaços de fer-ho d'una manera molt més segura, com avui hem establit la fórmula per a fer, crec que estarem donant el millor servei des de les institucions que la societat ens pot demanar.